Hola, bon dia. Soc l'Anna Gavarró, soc tècnica de formació del Centre de Formació de Can Molins i en aquesta xerrada us explicaré els serveis i projectes que duem a terme al centre. Per totes aquelles persones que esteu buscant formació, que esteu buscant feina i potser us cal actualitzar algun coneixement o simplement voleu actualitzar les vostres competències digitals, nosaltres al Centre de Formació de Can Molins, l'Ajuntament de Sabadell, que està vinculat al Vapor Llong, oferim un servei de formació que és referència a tot Catalunya. La nostra oferta formativa està adreçada tant a persones que estan a l'atur com a persones que estan en actiu i és subvencionada. Com que treballem amb subvencions, nosaltres anualment ens presentem a tota una sèrie de convocatòries que fan possible que puguem oferir formació. Això què vol dir? Us presento una oferta formativa que és la que tenim aprovada fins ara. Això no vol dir que durant l'any pugui haver-hi alguna formació més, perquè hi ha hagut una convocatòria nova durant l'any, etc. En tot cas, per poder estar actualitzat és important que us pugueu o bé anar consultant la nostra pàgina web o fer seguidor d'alguna de les nostres xarxes socials, perquè un cop nosaltres tenim alguna novetat sempre ho difonem per tots els nostres canals. L'oferta formativa d'enguany, que és la que jo ara us explicaré, consta d'aquests projectes. Comentar-vos també que aquests dies de fira, de la fira, hi haurà més xerrades i qualsevol d'aquests projectes que jo ara us estic explicant tindrà la seva xerrada corresponent on us ampliarà molt més la informació, us l'explicarà al detall, podreu acabar d'informar-nos molt més àmpliament. Jo aquí us faré 5 cèntims per si us pot interessar i després cada un dels projectes té la seva xerrada. Doncs comencem. El Punt Òmnia. El Punt Òmnia és un espai que tenim al Centre de Formació de Can Molins on podeu descobrir, conèixer, es pot aprofundir i aprendre en l'ús de les eines digitals més utilitzades. És un espai on es realitzen accions dirigides a persones que estan en edat laboral, de 16 a 65 anys, en actiu o a l'atur. Quin tipus de cursos s'hi fan? Es fan cursos i tallers per o bé iniciar-se o bé millorar en el nivell de competència TIC. Aquests cursos i tallers estan molt focalitzats, són molt intensius i són molt compatibles per poder fer-los mentre es fa o bé una altra formació o bé s'està treballant o són molt compatibles per poder compaginar amb altres coses del dia a dia. En el Punt Òmnia també hi ha recursos formatius per l'aprenentatge en línia per a aquelles persones que ja són una mica més autònomes i potser no tenen tant temps i volen seguir des de casa en línia de manera autònoma una millora en el seu aprenentatge de la competència TIC. Doncs hi ha tota una sèrie de recursos formatius que oferim per a aquest tipus de persones. També som centre acreditador de competències TIC i podeu venir a fer aquí la prova de la certificació ACTIC. Per últim, som centre gestor de l'Aula Mentor, que l'Aula Mentor és una xarxa de formació online a distància que pertany al Ministeri d'Educació i Formació Professional, on hi podeu trobar més de 170 cursos de diferents especialitats per fer-los a distància. Molt bé, canviem. Certificats de professionalitat, formació professional ocupacional. Aquí seria on tenim el gran gruix de la nostra oferta formativa. Els certificats de professionalitat són titulacions de formació professional que acrediten una o diverses qualificacions professionals. Què vol dir això? Que són titulacions oficials que el que estan dient és que la persona que l'ha realitzat és competent per poder fer aquella activitat professional. Aquestes titulacions, al ser oficials, tenen validesa en tot el territori espanyol. Estan estructurades com en 3 parts. Hi ha una primera part, que és el mòdul de formació professional, que és on hi ha la majoria de continguts, tant teòrics com pràctics, de l'activitat professional en si. Després, el que es fa és un mòdul de formació complementària, que són continguts que tenen a veure o que van bé per qualsevol altra professió. Són continguts transversals, com poden ser la prevenció de riscos laborals,
la sensibilització mediambiental, la igualtat de gènere o la inserció laboral. Un cop fas la formació de l'àmbit més professional, després tens tot aquest altre contingut que és transversal i que et dona també coneixements per poder fer cerca de feina, etc. Per últim, hi ha un mòdul de formació en centres de treball, que serien les pràctiques professionals no laborals en empreses del territori. Aquestes pràctiques és on es posa en joc tot allò après durant la formació teòrica. És com el bon final de la formació. Et formes, adquireixes coneixements i després els poses en pràctica en un entorn real. Aquesta formació professional ocupacional, aquests certificats de professionalitat, van dirigits a persones majors de 16 anys que estiguin inscrites a l'oficina de treball com a demandants d'ocupació, que prioritàriament estiguin a l'atur, però també cada curs té un percentatge de places que hi poden accedir persones que estiguin treballant, que siguin treballadores en actiu. Cada curs té un nombre entre 12 i 15 places, l'assistència és obligatòria i el sistema d'avaluació consta de tant avaluació contínua per veure que els coneixements es van adquirint i es van assimilant correctament, com avaluació final. En aquest any 2020-2021, la nostra oferta formativa de certificats de professionalitat és aquesta. Tenim 10 especialitats formatives i 2 cursos de perfeccionament d'anglès. Els que són especialitats formatives serien activitats de gestió administrativa, activitats de venda, gestió de màrqueting i comunicació, operacions auxiliars de muntatge d'instal·lacions electrotècniques i de telecomunicacions en edificis, operacions bàsiques de restaurant i bar, confecció i publicació de pàgines web, desenvolupament d'aplicacions amb tecnologia web i atenció sociosanitària a persones dependents en institucions o en el domicili, més aquests cursos d'anglès que us deia que són de nivell A1 i A2. Per últim, així com els certificats de professionalitat estan dirigits a qualsevol persona, no importa l'edat, no importa si estan aturats o en actiu. Els programes de PFI, que es diuen programes de formació i inserció, són programes adreçats a joves entre 16 i 21 anys que no han obtingut el graduat en educació secundària. L'objectiu d'aquests programes, que en el món col·loquial se'n diuen PFIs, és qualificar professionalment a l'alumnat jove en un àmbit concret i així afavorir o bé la seva incorporació al món laboral o bé la seva continuïtat formativa. Les especialitats que fem nosaltres al Centre de Formació de Cal Molins són 3. Auxiliar d'hoteleria, cuina i serveis de restauració, auxiliar de vendes, oficina i atenció al públic i auxiliar de pastisseria i forneria. També estan estructurats en 3 parts, en 3 mòduls diferents. Un primer mòdul de formació professional, on es fa aquesta formació teòrica i pràctica segons l'especialitat triada i la prevenció de riscos laborals també segons l'especialitat. El segon mòdul és un mòdul de formació general, que és el que vindria a ser més similar al que havien fet fins ara, al que havien fet a l'ESO, que són estratègies de comunicació en les llengües català, castellà i algun contingut en anglès, entorn social, eines matemàtiques i incorporació al món professional. Per últim, acaba el PFI amb un mòdul de formació en centres de treball on es posa en pràctica tot allò que han après durant la formació. Són pràctiques professionals no laborals en empreses del territori i del sector. Com ja hem dit, els PFIs van dirigits a persones de 16 a 21 anys que no tinguin el graduat en ESO i és imprescindible presentar la sol·licitud de preinscripció dins del termini establert pel Departament d'Ensenyament d'Educació. Per aquest curs, les dates previstes són del 10 al 21 de maig. Fins aquí seria una mica l'explicació del que oferim.
us projectem un vídeo perquè així també ho pugueu veure a les nostres instal·lacions. És un vídeo resum que hem fet per la fira on acaba d'explicar-vos el que jo us he avançat. El projectem i després ja acabarem amb la xarxa. Estem al Centre de Formació Cal Molins de l'Ajuntament de Sabadell, un espai municipal vinculat al vapor Young obert a qualsevol persona major de 16 anys amb interès per formar-se i créixer professionalment. Amb més de 3.000 metres quadrats, és un dels equipaments més grans destinats a la formació per l'ocupació de Catalunya. T'oferim formació per obtenir certificats de professionalitat, cursos de perfeccionament d'idiomes, formació per a joves, formació tecnològica, acreditació de competències digitals i formació online amb més de 170 cursos i tallers. Cada any es formen amb nosaltres més de 1.000 persones. Digue'ns quins són els teus interessos i t'oferirem la resposta que millor s'adapti a tu. Busca'ns a xarxes o a vaporyoung.cat. Bé, com us recordo que durant la fira teníeu aquestes altres xerrades per aprofundir amb tots aquests serveis que fem des del Centre de Formació de Cal Molins, que també teniu el xat en actiu per poder fer consultes i resoldre dubtes. I us deixo aquí els canals de contacte amb el Centre de Formació de Cal Molins. Tant podeu venir presencialment com trucar per telèfon, teniu el nostre també correu electrònic i el que us deia, que si voleu estar al dia, si voleu estar informats amb tot el que anem fent, doncs tant a la nostra pàgina web de vaporyoung.cat com a les nostres xarxes socials. Espero que us hagi servit per tenir una mica una idea del que es fa al Centre de Formació de Cal Molins i donar-vos les gràcies per la vostra participació i assistència a la xerrada.